Recorde aquell dia, recorde la cridada telefònica que em va fer el meu company Pere Fuset anunciant-me que anava en sèrio, que les falles anaven a ser ja patrimoni immaterial de la humanitat, i ho recorde amb moltíssima alegria. Crec que és una data molt important per a tot el món faller, i a la veritat també he de dir, també em va semblar un acte de justícia, perquè les falles se ho mereixien, i crec que d'alguna manera era la plasmació de que estem davant d'un acte, d'una festa cultural de la primera importància mundial. Bueno, significa moltes coses. En primer lugar, és un reconeixement. És un reconeixement de que és un acte d'una gran importància cultural, amb la participació de milers i desenes de milers de valencianes i valencians. Jo recorde que és el primer moviment associacionista de la ciutat. És, en definitiva, també una aposta per l'excel·lència d'aquesta festa, que hem d'anar millorant, hem d'anar treballant per a que siga cada vegada més excel·lent, i també hem de recordar que les falles són també un gran acte econòmic per a que milers i milers de persones puguen desenvolupar les seues tasques. Per tant, un gran aconteixement a nivell cultural, a nivell festiu i a nivell també econòmic. Recorde els dies previs a la declaració de les falles com a patrimoni immaterial de la humanitat com possiblement alguns dels dies de més nervis de la meva vida. S'havia fet un treball molt llarg, un treball molt intens. En l'última fase havíem estat treballant per donar resposta a aquestes pegues o a aquestes al·legacions que s'havien presentat. La candidatura sabíem que era molt sòlida, però no volíem confiar-nos, no? I recordé els dies previs molta histèria, una histèria que va haver de patir la delegació valenciana i en concret el meu company, que era secretari general de Juntes de la Fallera, Pepe Martínez Tormo, que a més havia sigut una de les persones més implicades en la redacció de l'expedient des de l'inici. Molts nervis, la veritat és que no paràvem d'anar de l'hotel a l'assemblea, de l'assemblea a l'hotel, perquè tampoc no sabíem el moment exacte en què s'anava a abordar la candidatura de les falles. En el moment en què es va abordar la candidatura, recorde que volíem compartir-la amb el màxim possible de valencians i valencianes. L'internet allà en Etiòpia era horrible. Recorde que li vaig donar el mòbil a Pepe Martínez Tormo per tal que poguera fer un directe des de Facebook i tractar de donar la senyal d'alguna manera als milers de valencians i valencianes que sabien que estaven pendents d'aquest moment. A partir d'ahí, en el moment en què es va escoltar el vídeo de la candidatura, els nervis a flor de pell, però també les emocions, conscients que allí estàvem representant a milers de fallers i falleres, però també valencians i valencianes, i no només de l'actualitat, sinó també de tantes generacions, com dic, de valencians i valencianes que havien treballat perquè les falles foren, per fi, patrimoni immaterial de la humanitat. Una vegada es va escoltar la notícia, les llàgrimes van eixir, no va tardar ni un segon en convertir-se en emoció, i a partir d'ahí l'eufòria, no? La satisfacció de saber que s'havia culminat una part del camí, però que començava una altra, perquè amb la declaració de les falles com a patrimoni material de la humanitat començava el repte, que és preservar aquest patrimoni, aprofitar tot el potencial cultural d'una festa que ja era patrimoni de la humanitat, que ja compartíem amb tot el món. Un tresor que els valencians estàvem aportant al conjunt de la humanitat. I des d'aquest moment crec que valencians i valencianes, fallers i falleres, teníem un motiu més per a mirar-nos a l'espill amb orgull i dir-nos soc faller, soc fallera, som patrimoni. Encara no sé massa bé com vaig poder pronunciar unes breus paraules d'agraïment, un discurs davant d'aquesta assemblea de la UNESCO per tal d'agrair aquesta proclamació, aquesta inclusió de les falles en el llistat representatiu de Patrimoni de la Humanitat, però va ser possiblement un dels moments més feliços de la meva vida, ja no com a faller, com a valencià, sinó com a persona, sabent que havia costat tant arribar ahir i que era un moment per a la història. A partir d'ahir, com dic, l'eufòria
se va apoderar de nosaltres i també certa enveja, perquè estàvem a milers de quilòmetres, sabien que n'hi havia una festa, una societat que se preparava per celebrar-ho, que estaven representant a mi aquesta planta al tomb, l'esforç col·lectiu, i aquest esforç plural que ens havia portat a ser patrimoni material de la humanitat. A milers de quilòmetres, després de fer aquest discurs d'agraïment, la veritat és que el que m'haguera agradat és poder teletransportar-me i arribar a València, poder abraçar a la Falla Major, a la Falla Major infantil i amb elles a una ciutat valenciana, a una ciutat fallera que havia treballat tant per arribar a aquest moment. El dia que van declarar les falles com a Patrimoni de la Humanitat, recorde que vam anar molt pront a l'Ajuntament perquè anava a escoltar el veredicte i ese dia sí que és de veres que n'hi havia entre la gent un sentiment general de nervis, d'il·lusió i per supost d'esperança en que el veredicte fora finalment un sí, perquè s'havia treballat moltíssim per aconseguir aquest reconeixement. Sí que recuerdo que estaban tratando de conectar en directo en Etiopía, pero era imposible, no podían conectar. Y al final creo que va a ser un periodista que va a decir de sobte, ya son patrimonio. Y todo el mundo, ¿ya? Sí, sí, que ya son patrimonio. Y en ese momento la alegría va a ser inmensa. La habían conseguido, la nuestra fiesta ya era patrimonio. Y al final el sentimiento en el que desde ese día es sobre todo el del orgullo. Esas ganas inmensas de ir al Mont Sancer a anunciarle que tenían la mejor festa del món. Y es que es de veres, que tenían la mejor festa del món. El reconeixement de les falles com a patrimoni immaterial de la humanitat per a mi va ser i continua sent un motiu d'orgull i sobretot de moltíssima felicitat. Crec que tenim una festa preciosa, plena de valors, d'història, una festa molt, molt rica i que a fi és essència de nostra ciutat i de com som els valencians. Hem treballat al llarg de moltíssimes generacions per mantenir l'essència de les falles, per mantenir les tradicions, nostra cultura i perquè la festa siga cada dia una versió un poquet millor de si mateixa. I tot aquest treball, a la fi, la UNESCO el va posar en valor. I com vas dir en el seu moment, no crec que la declaració de les falles com a patrimoni material de la humanitat fora en si l'objectiu final. Crec que aquesta declaració va marcar el camí per a continuar millorant dia a dia, per a posar en valor la importància de cuidar i protegir nostra festa i per a donar a conèixer-la al món sencer. Crec que hem d'estar molt, molt orgullosos del que vam aconseguir i no sols els fallers, sinó crec que tots els valencians. I si és que vaig a dir-te jo, que és que crec que tenim la millor festa del món, i és aixina. I en un any com este crec que dones encara més compte de l'afortunats que som per tindre una festa com les Falles i sobretot de lo essencial que és per a la nostra ciutat. Així que a tots els que van fer possible i que continuen fent possible esta grandíssima festa, gràcies i feliç aniversari.